Hola, soc l'Oriol Millán d'Arba Litoral i us vull ensenyar un exemple de successió forestal a la serralada litoral catalana. Ens trobem a Masgranell i veurem com en una sèrie de vídeos veurem com evoluciona aquí el terra, que és un terra bastant calcari, des de la terra nua fins a un alzinar híbrid entre alzina i carrasca. Doncs comencem per la terra nua. Aquí en aquest cas és una barreja de pedres calcàries i argila, i les primeres plantes que la colonitzen són petites herbes de vida curta, i després passem a subarbustos de tipus xeròfil com la farigola i algunes, com el llistó, algunes herbàcies amb una vida més llarga, fins a formar el que en diríem una herbassar de tipus sabanoide. Després d'aquest herbassar, a poc es va transformant en una brolla, en la que ja tenen més protagonisme subarbustos com l'estepa blanca i altres subarbustos xeròfils com l'aulaga, que és un tipus de llegum. Els llegums fiquen nitrogen a la terra gràcies a una simbiosi que tenen amb un fong que es diu Rhizobium. Per tant, sempre trobem arbustos d'aquests lleguminosos a les zones degradades que fan la funció d'arreglar-les. Com veieu a la brolla, al terra hi arriba llum i la matèria orgànica encara hi és escassa. D'acord? A poc, però, la brolla anirà evolucionant cap a una formació arbustiva més permanent, i la prova d'això és la presència d'alguns arbustos ja verdaders, arbustos verdaders, no subarbustos, sinó arbustos llenyosos de vida llarga i fulles, com aquest llentiscle.